Hola, soc la Ruth Sagrera, Digital Project Manager de Xista Studio, un estudi creatiu que treballa amb diferents professionals del sector de la comunicació i en el qual desenvolupem pla de màrquetings, plans de comunicació, estratègies de continguts, analítica web, creació de webs i de botigues online, és a dir, treballem la imatge de marca 360 en el món digital, no? Avui parlarem sobre l'analítica web, que és una part molt important dins del pla de màrqueting de comunicació. Per què? Perquè una vegada nosaltres hem desenvolupat tots els nostres objectius, el públic objectiu, les persones a les que volem arribar, quines estratègies i tàctiques hem utilitzat, el pla de continguts, és a dir, una vegada nosaltres hem desplegat i hem posat davant de l'usuari totes aquestes accions que ens han portat un temps, també ens han portat un esforç material i un esforç publicitari i també econòmic, doncs hem de veure si ha funcionat o no, si no ha funcionat. Si no tenim aquesta part d'analítica web, no serveix per res, no podem seguir amb el nostre pla de màrqueting. Per tant, la part analítica també és important que si no la teniu dins de la vostra empresa, la podeu subcontractar exteriorment a través de consultoria i aquests us poden ajudar, els professionals us poden ajudar a veure què és del que heu fet, què és el que ha funcionat i el que no ha funcionat i per què. I a partir d'aquí crear l'estratègia per al mes següent. Per tant, el pla de comunicació sempre està viu perquè l'analítica és viva i hi ha uns resultats que poden anar canviant en funció del temps, en funció del moment, en funció del públic objectiu i en funció de la inversió, no? El que sí que és molt important dins del que seria l'analítica web és tenir clar els KPIs, que els KPIs són doncs les mètriques que ens ajudaran a mesurar els resultats de cada plataforma. Per exemple, en el cas de Facebook, d'Instagram, de Twitter, de YouTube i de blog, el número de publicacions és doncs una mètrica que és interessant mesurar, és a dir, quantes publicacions hem fet a Facebook, quantes a Instagram, quantes a Twitter, quantes a YouTube i quantes al blog, i quants seguidors tenim a cada plataforma social, quins són els nous seguidors setmanals que hem aconseguit a cada plataforma social i quins són els nous seguidors que hem aconseguit a cada plataforma social. Per què? Perquè això ens farà veure si quan publiquem més o quan publiquem menys els seguidors augmenten o disminueixen. També va en funció de quan hem llançat i del mes en el que estem i també de la temporada, sobretot en el cas del producte agroalimentari parlem sempre de temporades. Per tant, hi haurà temporades més altes i hi haurà temporades més fluixes, no? Si parlem, per exemple, del que volem mesurar és l'abast es mesura a través de l'abast de Facebook, d'Instagram, de Twitter, de YouTube, que serien impressions, visualitzacions, visites, tràfic, rati d'abast, rati de tant per cent de rebot, és a dir, hi ha diferents mètriques que poden mesurar aquest abast, no? Número de tuits que hem llançat, visualitzacions a l'escriptori, visualitzacions en mòbil, abast de les publicacions, impressions de les publicacions, promís de l'abast, és a dir, a quantes hem arribat, quantes vegades hem impactat a cada persona i després quin és el tant per cent, no? Per tant, nosaltres sabrem que aquest abast, doncs, quines són les publicacions, què ha arribat a més gent i què són les més interessants, per tant. Interaccions, doncs una vegada veient que hem arribat a totes aquestes persones, la mètrica de la interacció, que seria el número de likes, o sigui, el número de m'agrades, el número de retweets, el número de compartir, de publicacions compartides, el total de la interacció, el percentatge de rebot. El percentatge de rebot serien doncs, per exemple, mètriques que ens ajudarien a veure si hi ha hagut molta interacció amb aquesta publicació és que mostra molt interès en aquest contingut. I conversió, és a dir, si aquests clics, quants clics a la web hem aconseguit, si hem acabat fent la venda online, si han fet clic en un enllaç en concret que ens interessava o si hem arribat als objectius que nosaltres teníem. I a partir d'aquí el que nosaltres generem són informes de mètriques. Aquestes mètriques nosaltres les podem extreure directament a cada plataforma social o també les podem extreure a través d'eines externes, com per exemple seria Metricool, que és una eina que nosaltres utilitzem i que hi ha una part que és gratuïta i una altra més extensa que és de pagament, en el qual de manera automàtica nosaltres tenim un panell on podem veure com ha anat funcionant. O també et pots programar, per exemple, a Google, un Google Analytics, on et pots programar tot el que seria la part també de xarxes socials i pots veure
doncs un informe, no? Pots extreure un informe mensual de com han anat les visites, quines pàgines són les que més han visitat, quin és el contingut per al que entren i quin és el contingut del que surten. És a dir, que és interessant posar en comú tot el que ha passat a plataformes socials, tot el que ha passat al nostre web i també tot el que passa a les webs dels nostres distribuïdors, perquè també m'interessa veure si a la web de Lidl, Aldi, Veritas, del Mercat de l'Antònia, del Mercat de la Paradeta del Mercat de l'Antònia, doncs nosaltres hem tingut vendes, no? Hem tingut visites. Per tant, és interessant creuar tota aquesta informació i també creuar el vostre CRM, és a dir, els vostres resultats dins de la vostra plataforma que gestiona tota la venda dels clients, no? A partir d'aquí, aquest informe doncs es pot fer amb un Excel, es pot fer amb un document escrit, es pot fer a través d'una reunió en la qual es posen en comú i cada persona doncs, exposa la seva opinió i a partir d'aquí es generen uns next steps, que serien uns passos posteriors en els quals doncs, marquem un objectiu de cada una de les mètriques, és a dir, marquem un objectiu d'interacció, marquem un objectiu d'abast, marquem un objectiu d'impressions per arribar al proper mes, no? En funció també de la temporada, de les accions i de la inversió que fem. També hi hauria una part que també s'hauria d'incloure, que seria, per exemple, si la marca ha estat publicada a mitjans de comunicació, doncs tenir aquesta informació per poder-la mesurar, o també, per exemple, si utilitzem enllaços externs que nosaltres recomanem, nosaltres podem utilitzar eines com, per exemple, Bitly, que ens escurça els enllaços i que podem saber, per exemple, si jo publico doncs, no ho sé, el meu producte, una recepta de la Gastroteca, que és un projecte, per exemple, que té Prodeca, doncs jo puc saber quantes visites l'he portat a Gastroteca de part de la meva marca. Per tant, això també m'ajuda a l'hora de negociar potser més imatge a Gastroteca o a l'hora de negociar amb un altre supermercat, no? És a dir, escolta, tu tens visites, però és que de les 300 visites que tens, 200 te les he portat jo, no? O sigui, per tant, també pot ser una eina de negociació posterior per parlar amb els distribuïdors, no? O amb els proveïdors de la marca i també per pactar, no? Si després també treballeu amb influencers, és a dir, o amb usuaris que tenen una certa influència i que volen publicar sobre la vostra marca, també és interessant que els demaneu les mètriques per poder-les creuar amb aquest CRM, amb els vostres informes, amb la vostra imatge de marca, xarxes socials o el vostre web. Per tant, com a conclusions finals de l'anàlisi web, és que el més interessant és sempre, quan nosaltres marquem l'objectiu, veure com podem mesurar aquest objectiu. Perquè si és un objectiu que no és mesurable, no ens funciona. Si és un objectiu que diu quantes vendes hem aconseguit en un mes, jo aquest objectiu el puc mesurar a través de les vendes que hem fet online, és a dir, a través del nostre CRM o a través de les vendes que em passa a les diferents plataformes a les que jo tinc distribució. O, per exemple, vull saber a quants usuaris he impactat a través d'aquest anunci, jo puc mesurar-ho perquè et puc dir quantes impressions i quin abast hem arribat, no? Però, per exemple, si volem mesurar quantes persones han clicat aquest botó en concret i nosaltres no ens adonem que per saber quantes persones han clicat hem d'incloure hem de programar darrere una URL que ens ajudi a veure quantes persones han entrat a aquest web, doncs podria ser no mesurable, és a dir, podem portar a terme aquesta acció i després ens hem gastat tota aquesta acció per incloure el botó, perquè els usuaris vagin al botó, per donar promoció al botó i de sobte no podem mesurar quantes visites, quantes usuaris han clicat al botó. Per tant, s'ha de veure sempre quan es planteja la conclusió dins del pla de màrqueting, quins són les mètriques, quines són les mètriques que nosaltres utilitzarem per mesurar-ho. I fins aquí aquesta petita píndola. Moltes gràcies!